L'Ajuntament en ple celebra aquesta sessió ordinària el dia 14 de setembre a les 22:30 en el següent ordre del dia. La part resolutiva, primera lectura i aprovació de l'acta de la sessió anterior. Alguna intervenció? Vots a favor de l'aprovació de l'acta? S'aprova per unanimitat. Segon punt, aprovació del compte general de l'exercici 2016. Juanjo, vols afegir alguna cosa? O, bueno, ells tenen la informació. Si teniu alguna pregunta. Tot clar? Vots a favor de l'aprovació del compte general? Unanimitat. Tercer punt, aprovació de la rectificació de l'inventari de la corporació. També us ha passat a tots la proposta, si teniu alguna cosa a dir. Vots a favor de l'aprovació de la rectificació? Vots en contra? Abstencions? 4 abstencions. I 4. Proposta. El quart punt és la proposta d'establiment dels 2 dies festius locals per a l'any 2018. Els 2 dies serien el dilluns 25 de juny i el dimecres 26 de desembre, segon dia de Nadal. Alguna... Esteu tots d'acord? Doncs vots a favor de la proposta dels 2 dies? S'aprova per unanimitat. Dació de compte de les resolucions dictades per l'alcaldia des de la celebració de l'última sessió. Done comptes de totes les resolucions. El punt número 6, informes d'alcaldia. En informes d'alcaldia voldria informar de diverses coses. Una, que hem arreglat l'eixida de la teulada de l'escola, que en principi van vindre a dir-ho, que estava perillós, van anar a mirar-ho, era un poc costós perquè s'havia de posar un andami, però s'ha vist i s'ha revisat. El segon punt és que aquesta alcaldia ha renunciat al 40% de la dedicació, és a dir, que a dia d'avui no cobre res, he renunciat al sou, simplement perquè me n'he anat a la meva feina, que és educació, i també perquè la política que es feia a aquest poble pareixia ser que era baixar-li el sou a l'alcaldia, quan així feia 12 anys que s'havia cobrat més que un funcionari de secundària. Aleshores, quan el sou de l'alcaldia era el 29% de l'alcalde anterior, encara es seguia defensant així este plenari que el sou de l'alcaldia s'havia de seguir rebaixant. Per tant, pense que a partir d'ara ja es deixarà de fer aquesta política, ja no es podrà dur així al plenari, ja no es tindran que fer aquestes discussions, l'alcaldia no cobra res i s'intentarà fer una política un poc més constructiva pel nostre poble. Espero que a partir d'ara tot canvie i es deixi a l'alcaldia un poc. No sé si és que igual és que la feina que feien els altres era més valiosa que la que fem nosaltres. Això sí, pregaria al senyor regidor del PP i al senyor regidor del PSOE, que són els que actualment estan cobrant a les reunions que assisteixen 300 euros, per a ells sí que val el seu temps, que el donaren, pregaria no, exigim l'equip de govern que ho donen a alguna associació, ja que la gent que estem així a l'equip de govern no estem cobrant res, vostès ho donen a alguna associació, la que millor o la que vostès vulguin del poble, o a l'Ajuntament mateixa alguna partida en concret que s'interessi. Després també informar que ha vingut denegada per tercera volta la subvenció de zones verdes per la Diputació d'Alacant. Ens sorprèn, és una cosa que ens sorprèn, primera perquè és la tercera volta,
Segon, perquè així este plenari es va dir públicament, i ho va dir una persona que és assessora del president de Diputació, que aquesta subvenció Alcalalí anava a tindre-la. Es tracta simplement que volíem acondicionar una zona per a barbacoes en la part del poliesportiu. I a banda volíem posar uns arbres allí al poliesportiu. Crec que no estàvem demanant res, és una cosa que estàvem demanant-la des del principi, pareixia ser que estava concedida i nosaltres pensàvem que ja que tenim l'assessor del president en Diputació, podia tirar-nos una maneta i ja que estava clara que aquesta subvenció anava a donar-nos que fora a Xina. No ha sigut a Xina i volia informar que ha vingut denegada. No passa res, l'any que ve si tindrem partida pense que apartarem i farem això en els diners del poble, farem primer una assemblea i si el poble pensa que és adequat fer aquesta inversió, la farem del mateix Ajuntament. I per últim, volia informar que el dia 29, que és el dia de Sant Miquel, hi haurà un grupet de música amb sopar de cabasset. Josep, imagina que com és el regidor, voldrà afegir alguna cosa en el tema festes, li dona la paraula. Informar al plenari i al poble que com no van quedar del tot contents en l'actuació que va hi haure el dissabte a festes, hem arribat a un acord amb el representant i hem aconseguit tindre un dia més de festes, coincideixen el dia 29 divendres, que és Sant Miquel, tindrem un sopar de cabasset i estarà amenitzat pels cantants de la Límite, pel duo Límite. I aprofite, ara que estem parlant de festes, per contestar una petició que es va fer per les xarxes sobre festes, que va estar compartida pel regidor socialista i va estar secundada per regidors del PP, que com jo considero que les mentires tenen les pates molt curtes, doncs no em costa res. En aquesta petició s'argumentava o s'opinava sobre les actuals festes i jo he aprofitat per fer un balanç, ara que hem passat les festes, el més objectiu possible. En aquesta petició comença en general dient que hi havia poca participació, que no s'havien fet disfresses, pocs menjars populars, els trofeus eren escassos, que també com que es mig acusava de que la partida era de 9.000 euros i que no s'havien gastat aquests 9.000 euros, i jo davant de les acusacions indirectes tan greus el que he fet ha sigut una comparativa, perquè jo en un principi vaig llegir aquesta opinió i vaig pensar que, sincerament vaig dir, tan mal ho he fet les festes? Em vaig preocupar i dic, no ho estem fent pràcticament bé, errors en tenim tots i tot es pot millorar. I el que vaig fer va ser buscar en l'anterior legislatura què és el que s'havia fet quan no hi havia festers i el mateix que m'ha passat, que l'he passat a aquest govern, l'Ajuntament o l'equip de govern anterior s'havia d'encarregar de les festes. Aleshores he fet una breu comparativa que vinc a posar-vos així. Hem incorporat en aquestes festes, que intentar fer-les el més complet possible i que tota la gent es sentirà còmoda, òbviament amb més partida, més coses, però almenys ha sigut la nostra intenció. Hem aportat cinema a la fresca, que l'anterior legislatura, l'anterior govern no en va portar. Som el primer equip de govern que paga la Coca quan s'ocupa de fer les festes. Ja ho vam fer en 2015 quan ens va tocar organitzar les festes, l'anterior legislatura ho he estat comprovant partida a partida i el govern no feia Coca. I no és que en Sant Miquel, sinó que un any, en 2013, també li va tocar organitzar les festes de Sant Joan, que és una partida de 24.000 euros, i tampoc es va fer Coca. A més, aquest any hem incorporat taules i cadires per a comoditat de la gent i per a facilitar on està durant totes les festes. En molts actes han estat en el cinema, han estat en la màgia i han estat en la Coca. I després també s'acusava que els premis de les paelles havien sigut un poc escassos. Jo no sé si saben, però el govern no pot donar premis en metàl·lics i es va optar perquè foren premis, eren jocs de taula, jocs de piscina i un poc entreteniment. Sé perquè gent m'ho va dir que quan van acabar les paelles van poder gaudir d'aixòs jocs i que era una bona iniciativa que es fera. També he estat mirant l'anterior govern i directament no es feien concursos de paelles. Aleshores, la comparativa és de 0 a algo, algo que tenim. Després, em crida l'atenció que se'ns acusa de molt baixa participació.
Una de les coses que jo estava content d'aquestes festes era l'alta participació que havien tingut en tots els actes. I no vaig a quedar-me en paraules, sinó que vaig a aportar dades. El dia del cinema a la fresca hi havia ocupades 150 cadires, més la gent que hi havia sentada pels portals. Considero que és una molt bona dada. El dia de la màgia hi havia sobre una trentena de xiquets, més pares i familiars. En total hi havia sobre uns 60 espectadors el dia de l'espectacle de màgia. I en quant als esports i els tornejos que vam fer, també felicitar-nos per el torneig de petanca, que va ser un èxit. Hi havia 20 persones apuntades i el torneig de frontó, a poc la gent ha anat a apuntar-se i aquest any eren 20 persones més. És a dir, en el torneig hi havia 40 persones realitzant el torneig, més a part la gent o familiars o amics que estaven allí contemplant-ho. Per tant, considere que la participació ha sigut alta i ha sigut una molt bona participació. Afegir que dins d'esta opinió, comunicat, es dia textualment: abans el pressupost destinat era de 9.000 euros, la qual cosa dona per a prou més de lo que suposadament s'ha gastat. Jo no sé si era alguna indirecta o alguna cosa, però vinc a dir així que des que nosaltres governem el pressupost també és de 9.000 euros. Recordar que jo he sigut 2 voltes festes de Sant Miquel i hem hagut d'anar a alcaldia un poc a plorar aquests 9.000 euros perquè en ocasions sols se'ns volia donar 6.000. Nosaltres les festes les hem organitzat un poc en una aproximació sobre els 1.000, tenim calculats que ens haurem gastat sobre els 1.500 euros en un marge de 500 per a imprevistos. Quan arriben totes les factures, òbviament encara no han arribat i tenim una altra activitat, ho tindrem exacte, però aproximadament sobre els 8.500. I el que he fet ha sigut ràpidament buscar les partides de l'anterior govern i m'ha sorprès, sabia que s'havien gastat menys, però no imaginava que aquest menys era tan poc. En 2012, l'anterior govern es va gastar d'una partida de 9.000 euros 2.329,27 euros, és a dir, se'n van quedar pendents 6.670,73. Esta és la programació de festes de Sant Miquel, en el qual hi havia 3 dies a setembre i efectivament ni hi ha cocà, ni hi ha premis, ni hi ha les coses que així com a que s'exigeixen. Després, en 2013, se'n van gastar 3.930,82, és a dir, que fins 9.000 va quedar un total de 5.069,18. És un poc destacable que se m'acuse que no m'ha gastat els diners quan podem comprovar fàcilment, mirant les partides, que l'anterior govern no es gastava ni la meitat que nosaltres. Al final ja considere que les crítiques aquestes són crítiques un poc per a crispar i fer mal. Ja em dic que el pressupost es va calcular sobre una mitja de 8.500 euros amb un marge de 500 per a imprevistos, i ja dir-li al PP que al final ja no sé per què diuen res si sempre se li torna en contra. No sé si durant aquests 2 anys no han après que les crítiques constructives aporten, però al final les destructives li tornen. Tornar a afegir que l'únic problema que hi ha hagut en aquestes festes ha sigut l'actuació del dissabte, que no van quedar contents. Jo he parlat amb el representant, li ho he comunicat, que el poble estava un poc disgustat i l'acord que hem arribat ha sigut això, a poder tindre un dia més de festes al poble. I com a balanç final de les festes 2010 de Sant Miquel, dir que per favor deixem de fer una política destructiva i d'enfrontar a la gent, que nosaltres seguirem intentant innovar i millorar any rere any les festes i el poble, perquè efectivament errors en tenim tots i les festes són millorables i intentarem l'any que ve fer-les un poquet millor. Tenim sort que hi ha festers, però mentre estiguem el govern s'ocupa de la regidoria de festes, tant ajudant a les comissions de festes com organitzant-les nosaltres, sempre intentarem fer de la millor manera. Jo no he volgut, anteriorment no hem tret per a res el que feia l'anterior equip de govern en festes, portem 2 anys i no ho havíem tret així a plenari, però davant les acusacions directes de que alguna cosa faltava en els diners no he tingut més remei que fer una comparació simple i un poc per a que
no se'ns acuse de coses sense un poc saber d'on venim. No? Jo al final pense que ho hem fet tan bé, entre cometes, o que han sigut unes festes tan acceptables pels pocs diners que tenim, que al final, en compte de comparar-nos les festes que organitza l'actual govern amb les festes que organitzava l'anterior govern, se'ns està comparant amb quan són la comissió de festes les que l'organitza. Òbviament, no manegen el mateix número de diners un ajuntament que una comissió de festes. Em dóna per satisfet que la comparació siga en la comissió de festes i no siga en l'anterior govern, però dir això, que intentarem millorar-ho, però que les mentides tenen les partes molt curtes i que els diners que s'han gastat estan en la partida i s'ha intentat gastar allò en coses que beneficiaren al poble, que no es veuen perquè al final són coses que no lluïssin com puguen ser les taules i les caires, però creguem que beneficiaran al poble, que era molta més comoditat i que intentarem que seguís aixina i que és una despesa que considerem positiva i que dins del balanç la creguem com a bona. Vale, gràcies, Josep. Passem a la tercera part, la part de control i fiscalització del plenari. El punt número 7, mocions. Entenc que no hi ha cap moció. Passem al punt número 8, pregs i preguntes. Partit Popular. Bueno, pues en principi està un poc més tranquil avui, però bueno, veig que la part d'informes d'alcaldia ha aprofitat per fer un míting així i bé, no? Vale, doncs ara estic jo, diguem ara li toca a l'oposició, jo he sigut respectuós en l'equip de govern, ara entrem en una àrea que es diu pregs i preguntes, jo intentaré fer els pregs que considere i res més. Sense que es tallin. Sense que en tallin, clar. Bueno, doncs jo també pregue que per tots, contestant... Bueno, jo pregue que per part de tots es prenga coneixement que per el qui avui ostenta el càrrec de portaveu del Partit Popular, president del Partit Popular local i altres coses que no venen al cas, de càrrecs orgànics, no em consta que jo hagi fet cap crítica a les festes ni a la conselleria de festes d'aquest Ajuntament, ni en el Facebook, ni en cap red social, ni en cap de lloc. Pregue que es prenga coneixement d'això. Per altre costat, també tinc que pregar que si estem parlant d'un tema de festes, d'una comparació de lo que eren les festes de quan estava jo dirigint la corporació avui, pues pregue que en aquests moments s'entenga que no puc rebatir aquests datos o aquestes coses en general, perquè en aquell moment el que ostentava la delegació de festes no està present, no forma part de la corporació i considere que dir alguna cosa i atacar una persona que ja no està no té sentit. També pregue que es tinga en coneixement també que en el tema de zones verdes que s'ha atacat, que ha sigut degut a que la partida pressupostària del Departament de Mig Ambient s'ha esgotat, s'han prioritzat les inversions que es havia de fer en zones verdes en criteris tècnics i objectius, tal qual es demana per tots els grups en representació en la Diputació, no pot ser d'altra manera, però no obstant hi ha una línia d'1 milió d'euros que va eixir en inversió financerament sostenible, que a les romanes de Diputació, on s'ha tornat a incrementar la partida de Mig Ambient. Aquestes bases, aquest dictamen em vaig molestar d'enviar-lo així a l'Ajuntament, al senyor secretari i a l'ADL, quan encara estava a nivell de dictamen, encara no s'havia ni publicat, va ser a principi d'agost, pensant que els tècnics de l'Ajuntament tindrien a bé tindre unes vacacions i merescudes vacacions al mes d'agost, a fi que pogueren reaccionar a temps i pogueren tindre aquesta petició. Si l'alcaldia o l'Ajuntament ha considerat a bé demanar això o altra cosa no ho sé, el que és cert és que així es va acordar per aquest plenari que la petició de subvencions era una competència de pleno perquè estava delegant la Junta de Govern i tornava al pleno i està fent-se d'altra manera. Entonces, clar, l'oposició no té participació en la petició d'ajudes i difícilment poden defendre altre tipus d'històries. És a dir, estava el milió d'euros pendent, hi ha un milió d'euros d'increment i es podia demanar per altra línia. Només pregue que es tingui coneixement d'això. Per
posat ajudes ja també, i per continuar en aquest punt, també pregue que es prenga coneixement que s'ha impulsat des de la Diputació el canvi de la tuberia de Saló de Parcent al Canalí per renovar-se en un pressupost de més de mig milió d'euros, del qual també ha facilitat un poc les gestions, i que no va ser gràcies al vot a favor de Compromís en la Diputació, que va votar en contra. També pregue, entre altres coses, que es prenga coneixement d'aquest tema. És dir, està fent-se el que es pot, estic intentant treballar i considero que en este plenari, en el primer pleno ja de la temporada, podria intentar clavar si la meva feina en Diputació, més clar en l'Ajuntament i tal, pregue que s'entenga que això contradiu un poc aquest espírit de anem a veure si treballem pel poble. No veig normal, pregue que així no s'entenga, que es comença un curs polític, com es diu, ja atacant. Però bé, estem ahí i tal. També pregue que em permetiu que no entren en el tema dels sueldos, perquè ja crec que està debatit i s'ha parlat molt d'aquest tema i tot el món sap quina és la postura del Partit Popular. Però anem a la part pel poble. Un moment, per al·lusions a lo que d'això, si poden contestar. No sé si n'hi ha al·lusions, perquè en informes d'alcaldia n'hi ha hagut moltíssimes al·lusions i jo no he tingut al·lusions. Vale, però no estem a informes d'alcaldia, estem a pregs i preguntes I i el govern al·lusions? té dret a contestar. En preguntes, en pregs no. En preg vostè pot dir que pren Però vostè coneixement no del pot fer preg, la així, tindrà o vale? no. Però és que el dret vostè a fer així el míting, el té potser l'alcaldia en fer l'informe a l'alcaldia, però vostè no. Jo he fet uns pregs. En l'oposició no eren pregs, no sé quins pregs ha fet vostè. Senyor secretari, digue el que tinga que dir. Ni sé quins informes ha fet vostè. De tota manera, contestar-li... No estem contestant, estem en és que pregs, per tant no es contestem. Doncs jo li faig un altre prec a vostè. No, és que el govern no fa pregs a l'oposició. que no. Vostè, quan arriba al pròxim plenari, en informes d'alcaldia, informes del que doncs queda. després ho diré. Molt bé, doncs ja comencem amb una pregunta, ahir sí que podran contestar, és si ens poden dir en quin estat està el pla general. No podem dir-te res. José Vicente està igual que estava a l'últim plenari. Bueno, però entonces farem un prec respecte al pla general, si us pareix bé. Bueno, jo pregue que, i crec que ho he advertit en alguns plenaris, de que n'hi havia un informe d'una memòria ambiental, que recordaran alguns que és d'abril de 2015, i sempre he dit que aquest informe tenia una caducitat, crec que ho he dit diverses voltes. Bueno, doncs és cert que aquest informe té una caducitat de 2 anys, prorrogable per 2 anys més, prèvia petició. No sé si s'han preocupat. Entonces, jo el prec que faig és que, per favor, si l'equip redactor, l'equip de govern, pensa seguir deixant el pla general en el caixó, pues que almenys que a la conselleria competent, que de moment pensa que tindran bona relació per afinitat, li demane aquesta pròrroga en aquest plaç de validesa d'aquest certificat. Perquè dir que aquest pla general, que el primer document que va entrar en València va ser l'any 2007, però que venia molt abans, ja l'anterior corporació Interesterior ja va invertir, va fer vols, és un document molt costós econòmicament, més de 100.000 euros, medint tapams, de moltes hores de feina, dels tècnics, de moltes reunions, de molt de consens, perquè realment, fins a l'últim moment que es va enviar el document de València, va ser per unanimitat de tot el plenari de la corporació. És un document que hi ha un ampli consens en la zona de trossos perquè s'ordene dels propietaris dels terrenos, que soluciona el problema de Cumbres del Calalí, que arregla el tema de la cota de 175, que ha sigut inquietud d'aquest Ajuntament durant molts anys, que ho recorde, de rebaixar, que arregla el problema de villats, que evita que es poguera construir en el barranc de la Rossa, que preveu la ubicació del nou cementeri, que preveu la preservació estètica del casc urbà, el catàleg, inclús fins a les famoses rotondes que no sé en quin estat estaran. En fi, jo crec que, donat que és un document que s'ha treballat molt, s'ha invertit molt de temps, que és molt costós, jo sí que pregaria a l'equip de govern que demanara aquesta pròrroga
en aquest document, que no sé si arribarem a temps o no, però que, bueno, que fer les gestions oportunes per a intentar que aquesta pròrroga fos una realitat. José Vicente, estigues tranquil perquè vam parlar en Tomàs, de fet, crec que l'última volta que he parlat en Tomàs va ser Tomàs, aquest document ens han dit al plenari que té caducitat, per favor, li vam demanar que fera la pròrroga, Toni també estava enterat, es va quedar en mans d'ells que es demanara, ho van estar mirant, Toni, Vicent, i això, és que tu parles com si nosaltres tinguérem el pla general al caixó i no és culpa nostra. Nosaltres totes les setmanes no li toquem a Tomàs perquè no podem tocar-li. Toni ve els dimecres, jo els dimecres per estic i tenim coses a xerrar i si toquem aquest tema, com està el tema? Li tocaré, o li toque jo, inclús li toque Tomàs, els catàlegs, els tests, Toni es necessita. Sí, ara t'es passa, no sé què. Estem tocant-li, però no és la imatge que tu tens que nosaltres el tenim a un caixó. És l'equip redactor que no ens respon. De fet, farà els catàlegs que es té, jo què sé, sense 6 mesos pot ser que fa que es tinga. I quan ve diu, no, en 2 setmanes ho tens. I no mos ho torna, ni mos torna les modificacions que li diguem. No sé si és que té un to faena o no sabem què passa. Bueno, al respecte, Alejandro, en tot el meu respecte, dir-te que jo no puc entrar a valorar si realment l'equip de redactor està contestant-vos o no està contestant-vos o té la culpa del retras o no. Però el que sí que crec que tots deguem conèixer o deguem saber és que el representant en l'Ajuntament i el que té que demanar la pròrroga és l'equip de govern o l'alcaldia o el Consell d'Urbanisme o qui toque, no l'equip redactor ni l'arquitecte ni l'aparellador. És dir, és una competència del que representa, el que té la representació de l'Ajuntament. No és Tomàs el que té que demanar aquesta pròrroga, és l'únic que dic. Crec que és així, igual vaig perdre la classe aquest dia. No, li se va dir, vull dir, jo dic que li s'he dit a Tomàs, li s'he dit a Toni, ho han mirat Vicent, jo no sé si a partir d'ahir Maribel ha firmat alguna cosa o no ha firmat alguna cosa, està mirat, vull dir, estigues tranquil perquè al dir-m'ho tu, nosaltres ho comuniquem. Mira, que mos han dit això, i ells ho van mirar, vull dir, si està fet, si caducant no està. Anem a veure. Parlen de coses sèries i això és un document que n'hi ha en la conselleria, en la web de la Conselleria d'Habitatge. I estan tots els passos que es donen en tot el tema de planejaments municipals de tota la comunitat valenciana. Entre ells el del Canalí. Tots els passos que s'han donat, del moment que entra, fins que s'acaba, fins que tal. L'últim document, per així. Elaboración de la memoria ambiental, declaración ambiental y territorial estratégica. Date, fecha 30 de abril de 2015. Qui té la potestat, si jo no estic enganyat, igual en dos anys que porta fora l'alcaldia m'ha antiquat i m'ha quedat un poc, no sé, desfasat, però qui té la potestat i qui deu demanar la pròrroga és l'Ajuntament, no l'equip redactor. Que el document, per suport, el prepararà l'equip redactor, el prepararà el secretari, el prepararà l'arquitecte o el prepararà qui tinga que preparar-lo. No estem parlant de que l'equip de govern tinga que preparar aquest document, però sí que té que signar-lo i demanar-lo. I preocupar-se que aquest document s'envie. El que estic dient jo, que es facin les gestions oportunes perquè és d'abril, que es demane, que ens preocupem de que se vagi a demanar. Jo no sé si és demanat, però jo no ho he vist en el registre així, de qual se m'ha passat. No ho he vist. I que es facin les gestions oportunes en la conselleria, que és afín, perquè es recupere i que no n'hi hagi una caducitat. Crec que no és un tema que, no sé, si pot ser, vamos. Bé, no volia contestar, però al final pense que he de contestar. No volia entrar en aquest tema perquè és cosa del regidor d'Urbanisme, però volia contestar-li que si aquest document estan fetes totes les gestions, o sigui, els nostres tècnics, i vostè pot pregar-nos a nosaltres que ho fem. Com nosaltres li podem pregar a la conselleria i jo li pregue a vostè que vostè també faci les gestions oportunes perquè al Calalí li donen les subvencions de les zones verdes. Siga prec per prec. Bueno, hem d'entrar en el diàleg que n'hi ha que entrar, és a dir, l'equip de govern ni pot preguntar ni pot pregar a l'oposició en l'apartat de control i fiscalització dels òrgans de govern. Hi ha unes regles, jo vostè no l'he interrompit en cap de moment mentre vostè feia els seus informes. Estic contestant-li que estava però fet. és que és un prec, entonces no té contestació. El prec s'atendrà o no s'atendrà, no té contestació.
Entonces, li recorde, vostè està parlant de les zones verdes, li recorde que la Conselleria, on vostès tenen afinitat, li va retirar la subvenció del Pla General d'aquest Ajuntament. Li pregue també que intenti recuperar aquesta subvenció en la seva Conselleria. Li pregue també que trega algun duret d'allí. No sé, si volen comparar xifres entre el que dona la Diputació i el que dona la Conselleria, doncs també poden parlar. I li repetisc, i ahí està el senyor secretari per donar fe. Jo vaig enviar-vos correus electrònics a aquest Ajuntament en la informació de les bases del milió d'euros de zones verdes del Pla Arbolat, precisament sabent que no n'hi havia, que la consignació era curta en zones verdes, es poguera atendre per les sostenibles. El que vam fer en aquest Ajuntament, com a mi no m'han dit com podem arreglar-ho, ni vostè m'ha dit mai res, més no puc fer. Jo no puc ordenar així aquest Ajuntament què és el que es té que fer i què és el que no es té que fer. I continuant, si m'ho permetís. Un momentet. De tota manera, Àlex, en el pla general, pense que Compromís no entra ni així. Compromís, l'equip de govern no tenim cap interès ni han tingut mai en el pla general, no han fet cap modificació ningú regidor d'aquest govern de Compromís, però sí que tu vas treure el pla general i després va vindre un altre regidor i va començar a fer canvis. Pot ser que siga per això que s'han ralentit el pla general, per tant vostè es deu encarar en la persona que li ha ralentit aquest pla general, en la que vostè li havia posat la casa dotacional, en la que vostè li havia posat un rirau i ara ell no està conforme, però ara són amics, parlen vostès, consensues el pla general, el porten així i després igual no estan tan enredrats. Però de totes maneres, nosaltres el pla general el tenim clar. Següent pregunta. No, si vostè no porta el pleno com Déu mana i està fent unes intervencions que és un debat, doncs em permetirà que jo també jugui al mateix joc. Sí, no, vaig a jugar al mateix joc. És que les regles són les mateixes per tots. No estem en el debat, pareix que s'ha fet un debat, doncs per al·lusions també tinc que defendre'n i tal. La responsabilitat del pla general és de l'equip de govern i de l'alcaldia. La que avui ostenta l'alcaldia recordarà que aquest últim document que es va presentar a València el va votar a favor, és a dir, a favor estaria del pla general, era un pla consensuat. El que vaig ocorrir després en el nou govern, en el pacte, en el matrimoni que vostè va fer polític, no és la responsabilitat del Partit Popular. El Partit Popular estava al marge, van haver un partit i per supost seria més amic seu que meu, perquè és públic i notori els cartells que em posava i tal. Parlant d'això, avui som companys de corporació, com soc seu, com soc del resto. Els amics, perdoni que li diga, m'estria jo i ells en trien a mi. No entrem en qui són més amics i qui són menys, perquè ja s'hi ha hagut unes coses molt rares en aquest aspecte. Per tant, no vaig entrar. La responsabilitat és seva. Els canvis que aquesta persona vostè diu que jo li diga, doncs no les puc dir perquè no he estat en aquestes reunions on aquesta persona puga presumptament haver demanat canvis en el pla general. Per tant, el que jo no sé no puc demanar-li a ningú. És la seva responsabilitat. Jo només estic dient que el pla general és un document molt costós, que crec que té un ampli consens, que la corporació de tots els colors polítics, així vostè i Paco present, hem votat a favor, perquè ho han vist coherent, i l'únic que demana és que, per l'amor de Déu, que aquesta feina s'intente no tirar a la basura. Res més. Si la volen tirar, serà la seva responsabilitat. Jo més no puc fer. Una cosa, vostè sí que ha estat així reunit en el redactor del Pla General i en el regidor del PSOE deliberant el Pla General al despatx. Per tant, no pot dir que això no ha passat, com m'acaba de dir ara. Tornem a la musiqueta. Sí que és veritat, jo vaig pujar un dia així, reunir-me en el Pla General perquè vostè em va cridar, vaig tenir que tocar perquè estava la porta tancada, però vaig pujar, però va ser una reunió on no es va treure cap de línia del Pla General, ni el que es havia fet ni el que no, i es va dir que es treballaria en ell. No s'ha cridat a cap de reunió de treball, i aquesta és la veritat. És més, recorde que quan jo vaig arribar, el que vostè presumptament està al·ludint no estava, va arribar després, i la reunió de durar 10 minuts, no de durar més. Per tant, que està treballat en el Pla General, ni mucho menos. I el resto de regidores de l'equip de l'oposició crec que no han estat en aquests 2 anys en cap reunió del Pla General. Següent pregunta. Molt bé. Faria un altre prec també, i és que he pogut comprovar i podem comprovar que les actes dels plenaris no estan colgades en la web municipal des del passat mes d'agost. Del portal de transparència no parle, perquè
si veig en el portal de transparència documents penjats 00000. Per tant, sí que faria el prec de que es penjaren les actes en la web municipal i que anara completant-se el portal de transparència com així demana la llei i inclús el conseller de transparència, el senyor Manuel Alcaraz. També voldria demanar que si poguera ser es prenguera alguna mesura, algun cartell, perquè molt més sabem que no es pot fer en el pati de la zona davantera de l'edifici multiusos, perquè pareix que els gossos van per allí i van fent allò, fent les seves necessitats i ja està un poc inadequat. I també que les faroletes que n'hi ha en terra també un poc o que estiguen, que n'hi ha tombades, que s'arreglen o que es retiren una cosa o l'altra, perquè també dona un poc de mala imatge. I també voldria pregar que em pareix molt bé, i és el que es deu fer, que es demana als propietaris particulars la neteja de solars, sobretot per al tema d'incendis, cara a l'estiu i per l'ornato i per la salubritat de les parcel·les en les urbanitzacions, però que, per favor, que l'Ajuntament també actuï de la mateixa manera en les seues propietats, perquè el que és les parcel·les que n'hi ha en Benarrosa Gardens, l'herba és per dalt la porta. Jo crec que allò, per almenys una passadeta, no estaria de més. No estaria de més. I, per la meva part, res més. Bueno, jo pregaria també que vaig presentar un escrit referent a la piscina, on vaig demanar que per favor me se facilitara l'informe tècnic dels motius que havien pogut ocasionar a l'estat conforme estava la piscina i que també demanar al Departament Jurídic de l'Ajuntament si havien fet algun tipus de reclamació a l'empresa encarregada de la mantenció de les instal·lacions i això ho vaig presentar el 4 d'agost, estem al 14 de setembre i no m'ha contestat. La piscina va estar en un estat pèssim i vaig anar a comprovar-ho perquè només recibia queixes i allí hi havia gent banyant-se. Segons em van dir, s'havien tirat alguns químics, havien estat tota la nit tratant l'euvi amb químics o no sé què, i a l'endemà de matí li havien tirat no sé molts litres de cloro i allí hi havia gent disbanyant-se. Dóna gràcies que no passa res. No, a veure, els nivells... La contestació que tinc que rebre és la que vas a donar-me tu, no? En teoria sí. Vale. Apaga el micro. En teoria els nivells no passen mai de lo que no està permitit. Vull dir, sempre he estat dins del que es pot banyar. De fet, vam tancar un dia pel matí perquè estàvem prop dels 5 ppm i vam decidir que no es banyaren, però no havíem arribat. L'informe tècnic que tu vas demanar, qui el tenia que fer? L'empresa que havia fet el que havia fet mal era GOS, no teníem a ningú que fer aquest informe. Si vos parlem, jo et dic el que va passar, el clorador que hem posat nou, no sé si per ser la primera temporada, per mal muntatge, per no sé què, ha parat de funcionar 2 nits, una s'ha soltat la goma, no ha tirat el cloro que tenia que tocar, ha baixat. Jo no t'he dit que això, no ho sé, és el que m'han dit, vam reunir el que va instal·lar el clorador, el que ens ha portat al manteniment. És que no puc dir-te, vull dir, nosaltres hem estat damunt d'això, això, no sé quantos, mira, has anat i esta nit el clorador tirava però s'havia soltat la goma, com pot ser que solti la goma? Doncs no ho sé, no sé quantos, enganxem-ho, tirem això, tirem allò, Marta cada 2x3, Àlex, no sé què, medita això i ja està, Lino, mirem això, hem estat prou damunt. Que l'empresa ha fet un mal servici? Pot ser que no hagi fet el servici que hauria d'haver-nos fet, però clar, a l'informe tècnic que tu demanes, què fem, com te'l fem, és que no ho sé. A veure, si estàs dient-me que l'empresa que heu parlat i encara l'empresa no vos ha sabut dir què és realment el que va passar, vos debaten coses que pot ser de so, pot ser d'allò, pot ser de l'altre, no, de què és? Jo no t'ho sé explicar, perquè jo no tinc piscina, jo no em dedico a això. Un es tiraven la culpa uns als altres. El del clorador dia que el tio este no ho manejava bé i aquell dia que el clorador no estava ben muntat, fins que vam vindre un dia a les 8 del matí, ens vam anar allí 3, vam dir a veure què passa i al final es va intentar solucionar. De totes maneres, després d'aquesta reunió s'ha soltat la goma, s'ha tallat la goma misteriosament per les nits
hasta allà va el cloro, van perdre cloro, van perdre 50 litres de cloro per allà dins, es va arreglar, vull dir, fallos, que és perquè este any és el primer any que estava el sistema de cloradació automàtica, que fins ara s'havia fet en pastilles de cloro manual, i no ho sé per què, Mateo li ha funcionat bé tot l'hivern, no sé si és perquè no tirava tant o perquè... És que no t'ho sé explicar, bé, jo el que m'han dit et dic. Vale, deixa-ho estar. Jo continuaré, si sóc un poquet pesadeta, ho sent molt, però és el que van transmitint-me, i és, o sigui, siguis que exigim, per favor, la neteja del poble. No estic referint-me dins del casc urbà, no, estic referint-me per les afores, tant com són ceres, urbanitzacions, entrades del poble, les torno a repetir, de Pedreguer cap ací, Parcent, de Xaló, perquè, està que, no sé si és que no ho vegueu, però brilla per sa ausència. I el que acaba de dir el meu company, al mateix temps també, l'Ajuntament, la parcel·la que té el Berrerosa Gardens, allò el que no podem fer és exigir a la gent que tingui les seues parcel·les netes i nosaltres tindrem les parcel·les de l'Ajuntament conforme estan. Per tant, demane per favor que es netegen camins, que es netegen bordillos, que es netegen voreres, que es netegen entrades de poble, perquè pense que el Calalí ja no necessita només, que sí, que també, que jo ho apoye, la festa, el bombo i el platillo, soc la número 1, però pense que és un poble que es mereix, a part de tot això, es mereix que brilli, que siga un poble net, asseat, curiós, i per favor vos demane que prengueu mides en això i pugueu, quan tantes, netejar. Contestaria que igual no està tot lo net que tu vols o que tots voldríem, però hi ha 2 persones que estan dedicant-se a la neteja i ara, des de fa poc, José Ricardo està dedicant-se més a les urbanitzacions, està dedicant-se més a tot, estem desbrossant. Vull dir, crec que no és un govern que ens hem destacat per festa, bombo i platillo, crec que està demostrat on estem invertint, on estem tirant les partides, estem invertint més de 5 voltes més que estava invertint-se en cultura, més perquè crec que eren 600 euros que hi havia en agricultura abans. Ara estem invertint moltíssim en agricultura, per tant, que dir-nos a nosaltres que nosaltres estem fent bombo i platillo, no. I una altra cosa, que si t'ha agarrat, perdona, sí, és fàcil d'entendre el que tu m'has dit. Bombo i platillo, no dir res més. Bombo i platillo. L'altre també ho reconec. No, estic dient que este govern no sols ha fet bombo i platillo, tu has dit així, no es tracta de fer soles bombo i platillo, que no fem soles bombo i platillo, que estem fent moltes coses pel poble, pense. I el que volia dir-te és que la neteja, que clar que fa falta més neteja. El que passa és que, per desgràcia, tenim a 2 persones ja treballant. Si tenim partida i podem dispondre d'algunes persones que desbrossen més, desbrossaran. Ara en tenim una granant i José Ricardo que està desbrossant. Vull dir, per desgràcia, els pressupostos del Calalí són els que són. I a part, després altres empreses venen a desbrossar, que seguirem treballant, que sabem que no està tot el net que siga, que traslladarem també les queixes i direm, doncs mira, estan queixant-se els regidors de que el poble no està net, ho traslladarem també als que estan fent-nos les neteges, a veure què passa. Les queixes no són només de regidors, jo vinc així en paraula d'altra gent també, del poble. Però que de totes maneres... Ahir vaig veure José Ricardo a una urbanització, vaig estar parlant amb ell i diu, fa 15 dies vaig estar així, diu, i l'herba torna a eixir, vull dir, no sé per quins carrers passes tu, jo, diu, 15 dies... Si no cal passar per cap de carrer, no cal passar per cap de carrer, per anar a Catamare, veus el cruce que n'hi ha d'enfont del polígono, no cal passar per cap de carrer. Estic dient que el que és el casc urbà, no, fora del casc urbà. Entrades de poble, camins, ceres, voreres, tot. I per cert,
el que ha comentat el meu company, no sé si l'han llevat o què, però en el plataner que n'hi ha plantat en el multiusos havia sigut un canyar. No sé si en castellí o què, l'altre dia en què estava. No estic referint-me a cap de carrer. Dir que ho mirarem, a més jo considero també que el que farem serà mirar si el problema és en la freqüència en la que es netegen, perquè netejar-se es netegen, i si considerem que la freqüència és bona i continuen embrutant-se, doncs potser tindríem que enfocar-ho més a campanyes de conscienciació, un poc per a que no s'embruten tant, o si veiem que la freqüència no és la suficient, doncs incrementar-la, però seria com mirar quin és el problema, perquè si hi ha dues persones netejant i així i tot no s'arriba a la neteja que ens agradaria, doncs des de l'equip de govern t'estic responent que mirarem la causa exacta, si és per falta de freqüència, per falta de gent o per falta de civisme. Això espero que això, que el Calí es vegi un poble net i asseat. I després també volia comentar, perquè qui és el regidor d'Esports? Alejandro. Sobre el torneig de frontenis, no, és que no ho sé, ho ha de preguntar. Sobre el torneig de frontenis, és de veres que només es va donar prèmits als dos primers classificats? Sí. I que eren 4 parelles, no? Primer, segon classificat, tercer i quart. No, vam fer, com només teníem un premi, vam fer la final, primer i segon i només vam donar el premi. Però i com és que només teníeu uns prèmits? Perquè estàvem fent sempre primer premi, després donàvem 3 trofeus i després sempre hem donat, si m'han sobrat un poc de pilotes per a que pujaren, però no conservar-lo d'un any per a l'altre que es feien de malbé, donàvem un poc de pilotes a cada un. Enguany, al decidir no fer trofeus, perquè no teníem un parell d'estos nous, teníem que donar-lo un que ja estava donat i van dir, mira, tenim que anar a gravar-ho i no van decidir no fer-ho, van dir, els convidem a sopar, paguem el seguro, no paguen inscripció i donem un premi només. I es va fer així, sense mala intenció ni res. Jo ho tinc que saber. I el primer premi quin va ser? El que portem donant 2 vales de 50 euros per material esportiu. I el següent, què m'has volgut dir? Que no teniu trofeus per a poder... ni medalles... Tenim, però eren repetits, per a no repetir. Li vaig dir a Mateo, mira'm el que n'hi ha de trofeus, i me'n va treure, però ja s'havien donat. Són trofeus que ja s'havien donat i van dir, enguany no cal. Ja està. Jo t'informe que si trobeu que aquests trofeus estaven repetits, Diputació tots els anys treu una convocatòria per a demanar trofeus i medalles. I són gratis. Gratis. Sí, ja ho sé. No tens que pagar. Ja ho sé. L'any passat es van demanar. I es van donar. Enguany l'heu demanat? No. No, perquè vam recibir 300 medalles i no sé, i vam dir quina barbaritat i vam dir que no passàvem. Total, és que és una cosa que no ho sé, mira, hem decidit que no, però sense mala idea i sense mala intenció. Donem el premi, que és el que la gent sí que aprecia, que pot gastar, i això al final... Però jo considero que un tercer i un quart classificat, una medalleta o un trofeu, ara que si tu dius que són repetits i estàs dient-me que teniu baix 3.000 medalles, si no les teniu que donar perquè sempre estan repetides, s'ompliran de pols. Però al final va ser una decisió política perquè ho vam parlar i vam considerar que potser no valia la pena donar trofeus. De cara a l'any que ve podem plantejar-nos donar diplomes, que potser és una altra manera. Ningú es va queixar. Claro, al final... Ningú va dir, no n'hi ha trofeus i no n'hi ha... No sé per què estem perguent si el test tu m'ho has preguntat i jo t'he contestat. Vull dir... Però que ningú m'ha queixat. Jo vaig estar tot el torneig, des de les 8 fins a les 3 del matí, i ningú va ser per a dir-me no m'has donat... Ningú em va dir res. Que tu ara no ho han donat. I segurament l'any que ve tampoc ho donarem. Que és que perquè tu ningú et digues res no poden vindre a dir-m'ho a mi? Sí, però tu m'has preguntat i jo t'he contestat. T'he dit, enguany no en donarem. I si m'ha anat bé l'any que ve segurament tampoc. I això ha sigut perdre el temps? Com a forma acabes de dir?
No, No sé per què estem així perdent el però temps. Ho acabes de dir. jo t'he contestat i ja està. Vale, però no cal que diguis que perdem el Però temps. que no entrem ara que si ha sigut una decisió política o ha sigut una decisió... Pues, en vez de pagar inscripció, es van convidar a sopar i ja està. I no sé l'any que ve el que farem, perquè l'any que ve hi ha festes, igual ho fan els festes, i volen donar trofeus i nosaltres li paguem. I ja està. I és que no, vull dir, no s'ha fet amb mala intenció... No, però és que t'has posat... No, no es van donar, no es van donar. Què t'estic fent? De tota Res manera- més. Ara, directament haver acusat, doncs vale, però jo t'he fet una pregunta. Res més, tu me l'has contestat, jo t'he fet unes quantes més. Trobo que no ha sigut perdre el temps, vale. De tota manera, un momentet. Pense que, com han dit el regidor, és una decisió política. Per exemple, nosaltres quan vam arribar així ens vam trobar en què n'hi havia caixes al multiusos de molts botelleros de la regidoria d'esports i gorres de la regidoria d'esports. O sigui, nosaltres hem anat repartint a les caminates i tot, o sigui, ho han heretat de quan estaven els altres, vull dir. I si tu demanes, és una decisió política, demanar una subvenció, uns prefereixen que es porten 300 medalles o 500 botelleros i 800 gorres i uns altres decideixen apostar per altres subvencions, que pareix ser que tampoc me les donen, però... Esta, si no l'heu demanat, està mal de que vos la donen, però que ho trobe bé. Si es demana, es dona, però si no es demana, està mal de que vinga. Vale. I després també volia comentar, perquè vaig veure una factura a nom d'Adelino Molina Reus i de les escoles. Jo soc la representant del Consell Escolar, molt a pesar d'alguns, i a igual medida que vostè em demana a mi que jo vingui a informar-la de les reunions que tenim i de tot el que es parla, que ho trobo normal, jo també considero que seria oportú i educat que vostè m'informara a mi quan tenia alguna cosa així. Perdone, acabé d'informar-la. Vostè acaba d'informar... No, vostè acaba de... Vostè ha informat de la cornisa. Jo és que la factura, quan no està detallada, no sé de què és. Per això li demano que me la diga, què és el que s'ha fet. Ja ho sabrem tot. Si em dona el número de factura, per favor. No la tinc així, la factura. Però, no crec que n'hi hagi moltes factures. Doncs ja està, si no n'hi ha altra... Però és el que jo he informat, que és lo que... És la cornisa. Claro. Vale. Jo esperava que m'hagués informat a mi, però bé, passa. Dir, acabem d'informar. Jo crec que en informes d'alcaldia el primer punt és hem arreglat l'eixida... No sé. Vale, bé, que jo també ara de avui en avant informaré a el pleno de totes les reunions perquè tinguin tots el mateix. Tots puguen saber el que passa. N'hi ha una diferència. Pense que, no sé si està clara. Sí que la hi ha, clar que la hi ha. Clar que sí. Escolta, si així n'hi ha una petició de que s'arregle, és que per ahir sí que no. Si n'hi ha una petició de que s'arregle la cornisa de l'escola, quan així fa a saber els anys que això està passat, es ve a demanar-se del Consell Escolar i es fa, i a vostè li se dona compte i a tot el plenari que s'ha fet, digue'm vostè on està l'error de l'equip de govern, perquè jo encara no l'he trobat. Doncs jo li ho diré. La cornisa, vostè diu que s'ha arreglat la cornisa, però no ha dit qui l'havia arreglat. Entonces jo veig una factura i tinc que saber aquesta factura de què és i què s'ha fet. Perquè si en la factura posara detallat la cornisa de la... Vale, doncs jo haver acabat per no preguntar-li res, però quan la factura no diu res, jo tinc que saber què és. Aleshores, la seva... Està molt bé el que ha fet, o sigui, vostè ha preguntat i li s'ha tornat a contestar. Però no acuse de que no s'havia informat. O sigui, després, si vostè vol saber una determinada factura, li s'ha dit de què és i pense que no s'ha comès cap. S'ha tornat a informar. Consensuem. Res més. És un consens. Soe? Bueno, pues lo primer que voldria pregar és
li pregue que torni els diners que li deu al poble i deixi d'utilitzar l'Ajuntament per a evitar-ho. Perquè vostè està possiblement prevaricant i està fent abús de poder. I després no l'estranye si s'emporta una denúncia d'aquestes característiques. Sí, perdone, per al·lusions, tanca el micro. És un prec. Tanca el micro, per al·lusions, em dona igual, ja s'ha ensenyat la cançoneta, tanca el micro. Ja sé que vostè és una dictadura. Així no és ninguna dictadura. Vostè que és l'infractor que denuncia, perquè vostè té més infraccions a este poble i té infraccions denunciades per l'anterior alcalde. Paga el micro. I té infraccions denunciades per l'anterior alcalde. No em fa ninguna gràcia. Per tant, si ha de seguir per aquesta línia, vostè faci les denúncies que vulgui. A nosaltres a vostè no ens han clavat en res perquè no anem a entrar en aquest joc. I vostè ha obert una nave... Sí, que vostè es pensa que no té res il·legal, doncs mire-se-ho bé. Comença quan vulgui. Jo estic esperant, li vaig dir que em denunciara. Encara... Vol pagar el micro? Eixe tema li vaig dir que no el portara a plenari. Vostè ja ha denunciat tot el que tenia que denunciar, ja decidiran els que tinguin que decidir. S'ha acabat. Un altre prec. Està prevaricant. Que potser després tinc que denunciar per això, no continue per ahir. Després no diga, Nardo, que ruïn que és. No, jo li estic avisant. Vale, ja el té clar, a segon. L'únic que volia dir també, en respecte al tema de que ens demana vostè, que com al principi del plenari ha dit, a partir d'ara, perquè jo em deixo el meu sou, i clar, i jo ara espero que tot siga més tranquil, que tot siga... Mire, com diu això, control i fiscalització. Per part del PSOE estem fent una bona feina. Nosaltres tenim que fer control i fiscalització. No podem fer vostè algo ruïn o fer algo tal i amagar-lo, entonces serien còmplices. Mos entén? Entonces, per això estem així i per això la gent mos ha votat. Jo trobo que si venim així, callem i l'únic que li diguem, això té falta de fer-se i mira, això no és fer política. Fer alguna cosa pel poble, no dur tots els plenaris el mateix, la mateixa cançoneta. La mateixa cançoneta porta vostès plenaris. I per cert, pague el micro un momentet, pague el micro. Així li he dit a l'alcaldia que en els precs jo no puc parlar. Juanjo, pots aclarir-ho si jo puc parlar o no, o puc debatir un prec? Bueno, és que com s'han fet diverses al·lusions a aquest aspecte, vaig a procedir a llegir literalment el que diu el ROF. Ho faig en castellà. Ruego, es la formulación de una propuesta de actuación dirigida a algunos de los órganos del gobierno municipal. Los ruegos formulados en el seno del pleno podran ser debatidos. Només. Ja entra dins de les funcions d'alcaldia decidir si procedeix el debat o no. Gràcies, Juanjo. Con respecto es un prec també, con respecto al sueldo que usted cobraba es el que es va posar, ja lo han xerrat 1000 voltes. Vostè es va posar un sueldo, lo que passa que després pensava mentir al poble o jo no sé el que pensava. I va dir al míting un sueldo i després va arribar i es va posar un altre. Entonces, si vostè se'n vol anar al coratge perquè no guanya... No és cap de prec constructiu pel poble. Sí, perquè jo pregue la informació del meu sou l'han dita públicament a totes les assemblees i tot el poble ho sap. I li puc tornar a repetir. Ja te l'has tercera, no patisca que van més. Luego tenim el tema de les rotondes. Això és per Alejandro, pot descansar. El tema de les rotondes... Pot dir-nos vostè si ja està clar les rotondes o no estan clares? Què passa en aquest tema? Jo? No, el veí... Estem esperant que vostè mos conteste. A veure, l'última carta de qui va ser? L'última carta era de sa mare. Entonces, com t'esperes que jo contesti una carta que era l'última carta? Espera, l'última carta de sa mare demanant-nos que nosaltres li diguérem els metres que té una parcel·la que no és nostra. I no podem veure-ho perquè no està en el catastre, perquè no està cotitzant, està en una manxa blanca que tenen allí i no podem veure. Lo normal és que vostè, la seva parcel·la, em diga té tants metres, és seu, no voldrà que li faci... Resulta ser que vas anar a catastre i em van dir que era cosa de l'Ajuntament i que l'error era cosa de l'Ajuntament i que això el hauria d'haver fet bé l'Ajuntament i jo no puc fer-lo si no el fa l'Ajuntament. O sigui que
invéntese una altra cosa. I espera un moment. No estem xerrant sols només de la meva rotonda. N'hi ha més rotondes que vull saber què passa en les altres rotondes. N'hi ha dues rotondes. Una, sols li demanen a l'Ajuntament, sols se li demana saber què es pot fer en la unitat d'execució, quan es termina la rotonda, què es pot fer en ese bancal. Tan difícil és per a l'Ajuntament saber el que es pot fer en un bancal? I tan difícil és anar a Cadastre i apanyar això de la burbuja? A veure, Nardo, nosaltres també hem anat a Cadastre igual que tu i és cosa teua. Vull dir, eres tu l'interessat, a tindre-ho bé és teu. Eixa i més parcel·les, tens que tindre-les bé tu, no nosaltres. Vull dir, l'interessat eres tu. I a part, O vols fer la rotonda? mos has fet 1000 preguntes de què es pot fer en eixa parcel·la. T'han canviat de la zona verda que n'hi havia a zona de pàrquing per a que mos donares eixe trosset. Ho tenim canviat. Ho vas demanar que es canviara pàrquing i crec que Toni t'ho ha ensenyat. Però a veure, I tu ho segueixes... Vull dir, què vols preguntar que es pot fer? que això no s'ha canviat. Si tu no el fas per escrit, així les coses no es xarren. Això no és Barrio Sésamo. Així les coses escriuen. Perquè xarrar per xarrar, això no diu res. Tu a mi me'l tens que posar per escrit. I l'última carta te la va enviar, com has dit tu, ma mare. Te la va enviar i encara està esperant que li contesti. Clar, és que no li podem... Quina negociació és esa? No li podem contestar, Nardo. Per què? Perquè no sabem els metres que té aquesta parcel·la, perquè en Cadastre no apareix. Pues contesta-li, no sabem els metres que té esa parcel·la perquè en el Cadastre no apareix. Però si ja ho sabeu, ja ho sabeu. Sabem? No, a mi m'ha dit Cadastre que és cosa vostra. Vale, i en l'altra rotonda què passa? Tonda mos ha dit Conselleria que o van les dues o no va cap. I ara segurament ja a l'altura, igual els diners ja n'hi estan, perquè això... I mos van dir que o anaven les dues, una no anaven a fer-la, o feien les dues o cap. Al veure que tu era una cosa que no anem a treure res, aquells van veure, van estar xerrant amb tu i van dir bueno, així trobo que m'ho anem i en fem dos mesos, no sé com estarà la cosa. Ells volen els dos terrenos per a fer les dues execucions ja. Però vosaltres heu negociat l'altre terreno? Clar que l'hem negociat. El dels propietaris de l'altra rotonda? Clar que l'hem negociat. I com heu quedat? Com l'hem Que negociat. va ser un impossible, això és un impossible. No. Perquè tindré que negociar i si agarres esos terrenos ja els tens per a quan torne a dir la conselleria, oye, volem fer la rotonda, tu ja tens els terrenos previstos, no tens que esperar-te que I diga... quan torne a vindre la després conselleria tornar i tu no vagis cedit encara els teus 40 metres i mos torne a fer... No, Comença cedint tu i després agarrarem els de més. Tu eres el que menys tens que donar de tots. Però si jo sé dir, però si demane que em diguen què es pot fer, si una caseta de gos, després quan jo he cedit la rotonda, què es pot fer al terreno ese, a esa unitat d'execució? Una caseta de gos. Qui deu té que dir? Qui deu té que dir? Això és cosa de l'Ajuntament, de tota la vida. Home, de tota la vida. Jo tindré que saber el que puc fer jo ahir. Però, Nardo, si tu has xerrat 1000 voltes amb Toni, vols dir que Toni no t'ha dit el que es pot fer ahir? Però si han canviat l'ús i tot del terreno per a posar-te un pàrquing ahir, va anar. A mi no em serveix de res que em diguen de boca una cosa. Tu em fas un escrit i em dius, es pot fer això i podeu començar la rotonda. Però tu no vols fer escrit. Bueno, en l'altre no m'has aclarat res. Vale. Però així al final queda clar que estàs assessorat i vas com filant la llei no en benefici propi, t'estem dient, és que a tu no et convé, t'estem dient des de fa no sé quants plenaris que tens una omissió ahir i l'interessat en solventar aquesta omissió hauries de ser tu, que tampoc sé, com en una revalorització catastral aquesta omissió no s'ha vist, tampoc. Que no t'he dit que no puc, que catastro no em diuen que és cosa de l'Ajuntament. Mira, què vols que et diga jo? Si no et convé i punto. I Conselleria ens ha dit que o es fa aquesta rotonda o no se'n fa cap. La nostra prioritat és fer això. Quan tinguem això clar, la segona, en el que s'ha parlat, les coses mitjanament ja estan parlades. El problema és la teua rotonda, o sigui, la teua rotonda no, la rotonda gran en la teua part. Si em permetiu una aclaració, en permís teu. No, simplement una aclaració per si... Bueno, precisament un dels problemes que resolen en el pla general, està plantejat resoldre's, no sé si Paco se'n recordarà, aquesta parcel·la que menciona el regidor en les normes subsidiàries té un grafiat d'una finca que ocupa una superfície similar a la ja existent, és a dir, en la part simètrica. Con lo qual s'entén que es pot fer una altra finca ahir.
però quan en el seu moment la propietària va promoure el fer alguna cosa, l'arquitecte municipal es va donar compte que si bé en el grafiat s'entenia que podia cabre una finca com l'existent, en les normes, en la part literal de les normes, l'edificabilitat que se li donava era del 1,25, amb la qual cosa, per a poder fer una finca similar, perquè ens entenguem, és el 4, és dir, 4 metres per cada metro. Clar, quedaria d'un piso, 25, per entendre-nos tots. Entonces, què es podrà fer ahí? En aquests moments no té aquesta capacitat d'edificabilitat en les normes subsidiàries i per a poder fer alguna cosa passaria per un pla general que corregirà el que podem entendre que en el seu moment poguera haver-se donat a un error de la literatura de les normes. També em consta, i així no ho saben els tècnics municipals, l'arquitecte, que hi ha un alçament topogràfic d'aquesta parcel·la. No sé si pot servir per l'inscripció al catastre o no. I el tema de les tatxes de catastre, pense que és un tema que la culpa no la té en un ciutadà concret. Com ja crec que he comentat alguna volta, en aquest poble hi havia una delimitació de lo que era el casc urbà, tot el que més era sòl no urbanitzable. Quan passa els anys de la construcció, el primer boom que es comencen a construir en la part sobretot de Solana Gardens, que coneguem avui com a Solana Gardens i la part de la Solana i demés, es fa en aquell moment. Això sabem que hi ha uns problemes en aquell moment també i que es tenen que solventar per mig de les normes subsidiàries. En el moment que es fa el planejament de les normes subsidiàries es fa un grafiat d'una tatxa blanca de totes les solanes, que era en aquell moment sòl no urbanitzable, sòl rústic, per entendre-nos, i es tira des de la bolsa de catastre del sòl urbà. I es perden, diguem, totes les fites de lo que hi havia en sòl rústic. Això ha anat corregint-se a poc, i de fet en els anys ha anat treballant-se catastre, este ajuntament i el que s'ha pogut fer entre tots per anar grafiant cada volta més. Però hi ha com una reflexió i sense... N'hi ha altres tatxes blanques, Alejandro, crec que està a casa dels teus pares, és dir, no podem acusar a la gent de que no grafie perquè catastre, jo he tratat en catastre i sé de la complexitat que té el que catastre el faig a cas. Crec que tot el món que ha anat a catastre ho sap. Per tant, crec que no és just acusar un poc els propietaris d'algo que en el seu moment es va fer així en tota la zona de la Solana i es va incorporar un sòl rústic al catastre d'Urbana. Però, José Vicente, dues coses. Lo de les tatxes blanques d'eixes n'hi ha 3 o diverses que nosaltres hem estat a catastre, vam anar a la reunió, Antoni, Maribel i jo, i vam estar parlant amb ells, en el tècnic d'omissions, per a poder arreglar-ho. Van dir el que ens van dir. Dir-lo de ma casa, jo pague IBI, a la casa de ma mare paga IBI, vull dir, no està dins una tatxa blanca. Jo, a la meva caseta es paga IBI des de fa temps. No és una tatxa blanca, n'hi ha altres coses pitjors. I la informació que has dit de la parcel·la de Nardo la sap, jo també la sé. Ella ha tingut així un tracte preferent, ella ha agarrat Antoni i pam, i ell ens ha demanat modificacions i aquestes Tomàs me les enviaves. I la parcel·la que tu dius que no pot fer pisos, ahir anava una zona verda. I ell va dir, vull una zona de pàrquing. Però què dius? Vull que una zona de pàrquing. Toni té la fulla eixa. Però que jo estic pensant en el poble. I Tomàs me la va enviar, aquesta modificació me la va enviar. Mira, jo estic pensant en el poble. Mira, és que estic part d'escoltar mentides. Toni et va dir, Nardo, este sequer t'apanya aquesta modificació. Jo l'únic que vas dir era que... Jo l'únic que vas dir és que era preferiblement fer un pàrquing perquè el poble necessitava pàrquings. Per què? Perquè un jardí no necessita el poble. I esteu sempre en eventos i la gent no sap ni d'on aparcar. Entonces, què fa falta en el poble? Un pàrquing. Jo no és que se m'ocurrisca això. Si tu vols fer ahí un zoológico, pues fer-lo. A mi em dona igual. Aquesta modificació que tu vas dir s'ha fet i tu l'has vista. Tomàs la va enviar. Encara no està aprovat el plan general. Però quan s'aprovi això serà un pàrquing, no serà una zona verda. I tu encara no cedit els 40 metres, que t'ho van fer perquè ho cedires. Per al poble ho fas. Vas fer perquè jo cedira els 40 metres. Tu vas demanar condició... Anda. Mira, jo no ho recorde, però vas dir, necessite... Trau un escrit.
vas demanar diverses condicions i empresa i te se van concedir totes, algo del polígono de que t'ho parcel·laren o no sé què, te ho van fer. Després vas demanar això i et van fer 3 o 4 coses antes i tu encara no has sigut per a merejar-te, agarrar a Fidel, medir-ho i dir, mira, així està. El polígono està ja reparcelat. Què collons dius? Què té que veure el polígono? Si el polígono és una cosa i l'altra és l'altra. Tu saps més que jo, que tu li ho has demanat a Tu sí que saps, sí. Però no Mira, tens Nardo, una. anem a ser molt clarets perquè mos encallat molt. Tu vas arribar així, et vas agarrar al pla general i vas fer i desfer el que et va convindre i ximpum, i és un fet i et vas canviar tot el que vas voler. Collons, pues sí que tenia jo poder, collons. Pues sí, exactament, vas agarrar i vas fer, igual que vas acomiadar a un treballador perquè vas voler. Jo? Sí. Jo no puc tirar un treballador, això és qüestió de l'alcaldessa, jo no tinc el poder. Canviar, i massa temps encallat ja, perquè encallat molt perquè no som com tu. Pues desahógate. Pues te ho estic dient, tu has arribat i t'has canviat tot el que has volgut de lo teu i per això el pla general està traçat. Si volem que el pla general siga més ràpid és molt fàcil, que és, a banda de lo que Conselleria mos ha aconsellat, totes les últimes modificacions que venen per part d'ell, per part personalistes, que no tenen criteris objectius, es desfan i el pla general s'avança. Oye, perfecte, fes-lo ja i avança-lo i acaba en el plan general, si a mi em dóna igual. Tu fes el que tingues que fer, retira tot l'altre i comença de... Hi havia una plaça a prop del teu Riurau i la vas eliminar, una plaça per al poble, jo no sé ahí el benefici... Una plaça de què? Si em permetiu, crec que les normes subsidiàries, la part que no ocupava l'edificació, era zona dotacional sense definir ús. És a dir, a lo que es destine. I simplement per una aclaració, Alejandro, jo en cap moment no dic que la vivienda no pagui IBI. Jo estava parlant de que jo sé que hi ha referències catastrals que estan pagant de viviendes en el sòl de la Solana, però el que és indiscutible és que el sòl no està grafiat. Entonces, aquestes cases que no tenen el sòl grafiat sí que paguen IBI per una vivienda en rústic, però no estan pagant per el sòl en urbà. El sòl no està tributant. En aquest cas, i per a ser justos, aquesta parcel·la tampoc té ocupació de cap vivenda, per tant estem parlant sol per sol. És a dir, i això, repetisc, no és culpa de cap DBI, sinó que és un tema de catastre en el seu moment, que les coses van vindre així i a poc va incorporant-se aquest sol. Però referisc, el que no està grafiat, el sol continua sense tributar. Si les viviendes, o crec que sigui totes les viviendes, però no el sol. Bueno, gràcies. I ara volia dir-te una cosa. L'altre dia, fa 3 setmanes o 4 per ahir, vas posar al Facebook que va haver, per desgràcia, un accident i tu vas posar al Facebook que, clar, que aquest accident no haurà passat si els propietaris de les rotondes que si hagueren volgut fer les rotondes, aquest accident no haurà passat. O sigui, mos dius que som assassinos. I jo te demane que em demanes disculpes a mi i a tots els propietaris que has dit això, que li demanes disculpes als propietaris, perquè nosaltres no tenim la culpa que aquesta dona, sense voler, un camió l'atropellara. Jo no tinc la culpa i pense que els altres propietaris tampoc. O sigui, que jo demane que demanes disculpes. Mira, vaig fer una opinió i vaig dir que si les rotondes a dia d'avui hagueren estat fetes, probablement la pobra dona haguera anat per una acera o el propi camió no haguera pogut estar estacionat allí i no li haguera passat res, però és una cosa de seguretat vial, igual que tu mos vas demanar posar una senyal així o posar espillets per tota Mosquera plena d'espillets. Doncs jo estic dient que si les rotondes a dia d'avui estigueren, i no és acusar a ningú, és un fet, si les rotondes a dia d'avui estigueren, probablement aquest accident no haguera passat. Doncs a mi em pareix això asquerós. No, a mi em pareix asquerós el que fas tu, que és a mi em pareix això de ser un tio dia rere dia acusar a la gent sense mirar-te el teu propi. Ja ho sé, que consta en acta que m'ha dit asquerós. Sí, que consta en acta, però que consta en acta que em va dir piròmano, que em va dir tot el que altre, que ja l'ho apuntaré. Aquestes discussions no... Al pròxim plenari ho diré, que consta en acta també. Però que en llisga, si vol, lo del Facebook, perquè en cap moment els acusa d'assassins. No, mira, no tinc el mòbil així, però demà el posaré al Facebook. Demà el compartiré, per a que la gent vega i pense que això si és normal o no és normal. Ja ho ha dit, jo vaig dir que probablement si les rotondes estigueren fetes no hagueren passat, probablement, perquè mai ja sap si la dona haguera anat per la cera o no haguera anat per la cera, però si unes ceres hagueren estat allí, probablement el camió no haguera estacionat ahí perquè hi hauria una cera. Doncs, bueno,
Probablement. I de qui és la culpa de que no estiguen les rotondes? Vostra, doncs tu mateixa et dius que eres tu. Vale, Mira, pues a lo millor és- Continuem. pense que ja pot donar-se per acabat el debat. Sí, ara tenim un altre. Pense que sí que breu, són menys 10, 12 menys 10. Brevíssim. I, per favor, que siguin preguntes o pregs relacionades amb el poble del Calalí, no pregs Collons, les rotondes destructius. creu que són del poble del Calalí, no són del poble del Blau. Entra ja... No, però no es basa en les rotondes. Les rotondes ha estat en la mà seua que pogueren fer la rotonda. Està ja acusant sempre a persones de Collons, que al final vostè el que vol és que no xarre. Vol que me quede en casa, perquè cada volta que xarre li sap mal. Pot dir un prec per al poble, per favor? Pues, hòstia, jo crec que el poble és qui té que decidir Pot si és dir- una pregunta o és una cosa que li serveix al poble o no, no vostè. Estem treballant per al poble, no per a vostè. Bueno, Perdone, a dia d'avui jo estic representant el poble i li dic gràcies que, a per mi, favor, gràcies a mi, per supost. que per favor faça vostè un prec o pregunta relacionada i constructiva pel poble, per favor. Però ho té fàcil. Li prec. Si no vols que l'alcaldia Que ja estigui en el va. govern, Ai, proposa una alternativa, proposa-la. Proposa-la. Jo sí, proposa que Compromís i PP s'ajunteu ja d'una vegada. No, i és feu que la tu estàs oposició. així dient que gràcies a tu hi ha una alcaldia, doncs escolta, si no estàs content, Compromís, proposa. PP, PSOE, PP, PSOE, i després què passa? Què passa? Bueno, xerrarem més tard. Som 9 regidors, no t'agrada uno, proposa'n un altre, proposa-lo. Que propose el què? A qui vols en aquesta caïra? Aquí vull? Sí, sigues valent. Home, ella per corrupció no hauria estar. Sigues però, valent. I pots apuntar-ho també, mira, corrupció, li dic que és corrupta, per a que si em vol denunciar. Apunta-ho. I després que dimitisca. Però si està gravat, no cal que apuntes res, que està gravat. Pot vostè Entonces, agilitzar el plenari? No, bueno, és que no em deixeu xerrar. Ara vaig a la següent. Una cosa curiosa és que volia preguntar. O sea, es va fer la biblioteca. ¿Estamos? Es termina la biblioteca. Se li donen 11.500 euros a Adelino de plus perquè no sé per què, perquè va, no li arriba segurament. Després de donar-se, sí, soles les persones tenen que mirar el plenari passat o l'altre i ja està. Se li donen 11.500 euros de plus, de mes. Bueno, ja vostè després mira el plenari i s'enterarà. I després, seguit de donar-se-li 11.500 euros de mes, se'n va directe a les escoles i fa una feina de 2.000 i pico euros. Clar, jo no sé si vosaltres agarreu la llista que vas fer jo o digueu, no, mira, ara Adelino termina així, li donem 11.500 euros més i després se'n va allà al taulo i li donem 2.500 més i si tenen preparat ja, si ja no gasten esa llista i ara... És un mal pensat. Com va això? Una coseta i li dóna pas al regidor d'Urbanisme. Molt bé. La llista, per ordre alfabètic, li se va donar a vostè, però no la va fer vostè. Ara li dóna la paraula. La vas fer jo. Nardo, eres un mal pensat. Eres un pues mal va, pensat com perquè tu aquesta llista no sé quan la gastaves, però nosaltres estem gastant-la bé. Ara no la tinc així, però anem mirant conforme aquí donem les coses. De fet, no sé si t'hauràs donat compte que ara estan arreglant unes coses i no està fent-ho Adelino, està fent-ho l'empresa que li toca fer-ho. Dic per què n'hi ha dos sobres de colp. Perquè li tocava, una entra per concurs, no entra dins la llista. Concurs mitjà guanyat i l'altre... Concurs, i l'altre li toca a ell. No, prou d'acusacions a este plenari ja, i acusacions I l'altre què? infundades, Jo dic pagueu lo els que n'hi ha. micros, acusacions infundades ja ni una. Vostè, a què? fer propaganda d'esta barata, se'n va al carrer, i el I qui el què? crega vostè, el creu. I Té què? alguna pregunta més? Home, estic Té preguntant-li... alguna pregunta més Té que constructiva contestar? pel poble? No, ja et dic que és un mal pensat. No, no sóc mal pensat. És la meva contestació. Alguna pregunta És més? un mal pensat. I esa llista, qualsevol persona que mira els plenos de A veure, darrere, per favor, pot o fa veure una que tu pregunta. has dit 1000 voltes que l'ha feta jo, ara que ja no l'ha feta jo, doncs tu ho has dit, sols tenen que mirar darrere qualsevol O fa plenari. una pregunta... I quedareu com el cul. Li crida a l'ordre la primera volta, faça la pregunta. Pues ja l'he dit, bueno, ara la següent. La multa del Río, per què les han multat el Río? La Confederació Hidrogràfica, jo he vist ahir al gestionar que n'hi ha una sanció, n'hi ha alguna cosa així a l'Ajuntament. I vull que trobe que el poble voldrà saber per què. Bueno, eixa obra, nosaltres la vam acabar perquè estan així, es va fer el projecte, José Vicente igual sabrà igual o més que nosaltres d'aquest projecte, simplement hidrogràfica, a voltes són uns... No, però, a veure, José Vicente, no està pagant-ho ningú, això és la veritat, això a què han arribat ja? Així contestem tots, ho pagué jo, no ho paga ningú.
és una veritat. Així el Baden, o és que, bueno, l'han fet nosaltres, perfecte. Hidrogràfica diu que un marge, bueno, que s'ha de rebaixar perquè està una miqueta més alt i simplement hidrogràfica moltes voltes s'agarra ahir. Han parlat amb l'enginyer de camins, ell ha recorrit, hem anat a parlar allí, ells segueixen dient-ho, un diu que té raó, l'altre també, doncs, a veure, estem intentant ahir que siga la multa menys elevada possible i que si es tinga que rebaixar, que el poble es gastés menys diners possibles, perquè de veres que eixe Baden, segons el nostre enginyer de camins, diu que està ben fet, de fet ha aguantat ja 2 riuaix i que no està mal fet, però hidrogràfica segueix així, no li puc dir res més. Si vol, es veu allí el que assenyala hidrogràfica. Era per si volia donar l'explicació. Agilitzar, pensa que li queda clar, per favor, pensa que li queda clar ja, José Vicente. No, si no vaig entrar en història. No vaig entrar si el Baden el va fer vostè o aquell. Simplement per aclarir un poc el tema i per a defensar el que crec que és correcte i és just. El projecte estava supervisat en el seu moment per la Confederació, en el vistiplau de la Confederació, per suport, es va executar, arreglo el projecte, o això és el que es acrediten els tècnics titulats, això. Es va certificar el Baden, jo ja no estava d'alcalde, però igual es va certificar el tècnic, que continuava de tècnic, jo d'alcalde no, però el tècnic era el mateix. I es va certificar que s'havia executat bé. El problema que tenim en la Confederació Hidrogràfica, que ens sentim els de la Confederació, és que tenen un afany recaudatori impressionant en les seues sancions. I vos posaré un exemple molt ràpid. En el mirador del Terrer, quan es va fer, ens van sancionar també. Es demanava una denúncia de 100 i pico mil euros, al final va quedar en 3.000, i l'ortofoto era per pegar-se cabotades contra la paret, perquè aquest mur que n'hi ha de formigó, que dona entre 2 camins, que està molt delimitat, que és el camí que baixa de la cava i el camí que baixa per la caseta de Marcial, tots coneguem, no podia escapar-se aquest mur d'aquest àmbit, i, sin embargo, el grafiat al mur apareixia allà al mig del riu, i els tios ni por activa ni por passiva fins que no van cobrar 3.000 euros. Ara imagina que hauran fet el mateix. Crec que no té responsabilitat d'aquest Ajuntament en aquesta sanció, més enllà de l'afany recaudatori, com he dit, de la pròpia Confederació Hidrogràfica del Xúquer. Gràcies. I a l'últim, sols dir que d'ací 2 setmanes començaran les reparacions dels camins, de les tuberies que s'havien trencat, que el va preguntar José Vicente, i que va preguntar-li a Maribel, i Maribel va dir que me'l preguntara a mi. Bueno, pues jo dir que ja d'ací 2 setmanes ja m'han confirmat que aniran a reparar-lo i ja està. Descansen en paz. No veiem més pregs ni preguntes. S'alça la sessió a les 23:54. Gràcies i bona nit.